es constitueix de forma solemne el Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació Internacional que cada quatre anys es renova després de les eleccions. En el Consell hi ha representats els set grups municipals i prop de 40 entitats de la ciutat. L'Orban ja fa 20 anys que funciona a Terrassa, arran de les acampades pel 0,7, arribant a destinar l'1% del pressupost municipal a projectes de cooperació. Us ho expliquem més àmpliament en uns moments, abans altres titulars d'aquest dimecres 21 d'octubre. L'equip de govern ha explicat la política municipal de dinamització comercial als diferents eixos de la ciutat. L'oposició qüestiona l'organització d'algunes fires com el Denim. Els sectors metal·lúrgics de Terrassa i Sabadell s'uneixen en una nova federació que agrupa 3.100 empreses i 35.000 treballadors. El seu objectiu és guanyar dimensió i cooperar. Una vintena de persones grans tindran cura del jardí del pati interior de la Biblioteca Districte 2. El Jardí de Contes vol fomentar la interacció amb els altres usuaris de l'equipament cultural. Fernando Chamorro i Tania Guerra guanyen la segona cursa solidària per a la infància. La prova, que va reunir més de 600 atletes, va servir per recaptar fons pel Centre d'Esplai Guadalhorce. Terrassa recorda 20 anys de solidaritat i cooperació de la Constitu... en la Constitució del renovat Consell Municipal. L'òrgan té per objectius organitzar i animar la cooperació local, sensibilitzar la ciutadania respecte a les desigualtats del món i cooperar amb comunitats de països desfavorits per lluitar contra la pobresa. Es constitueix de forma solemne a la sala de plens de l'Ajuntament el Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació Internacional que cada quatre anys es renova després de les eleccions amb una xerrada a càrrec de la presidenta del Consell de Cooperació de la Generalitat. L'acte ha estat presidit pel mateix alcalde, acompanyat de la tinent d'alcalde de Drets Socials, Rosa Maria Rivera, i la regidora de Solidaritat i Cooperació, Maruja Rambla. Tant en la conferència com en el Parlament Institucional, s'ha destacat la tasca feta des del municipalisme en la construcció d'un model d'èxit de cooperació internacional. Però més enllà de les dades, sempre fredes, caldria destacar tots els llocs del món on amb la tasca realitzada des de Terrassa s'han aconseguit resultats que no apareixen en les memòries. Estic parlant de dones que han fet un pas endavant la seva autonomia, infants que han pogut gaudir d'un dret essencial com és el dret a l'educació, pobles sencers que han gaudit d'una sanitat que fins llavors se'ls privava i fins i tot amb persones de la nostra ciutat que han, con que han conegut problemàtiques d'altres latituds gràcies a la visió crítica de la realitat que s'ha exercit a casa nostra, doncs això és fonamental, ens hem d'apropiar d'aquest procés, és a dir, la cooperació que s'ha iniciat des de lo local, des de les entitats, des de l'Ajuntament, doncs és el que d'alguna manera suposa l'ADN de la cooperació catalana. Per tant, és un espai important a treballar, a preservar i a enfortir. Camps ha animat a les entitats a fer el salt i passar a atendre les necessitats i combatre la pobresa, a lluitar pels drets, la justícia i en contra de les desigualtats de tot tipus. En el Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació Internacional hi ha representants als set grups municipals i prop de 40 entitats de la ciutat inscrites en el Registre Municipal d'Associacions. L'òrgan ja fa 20 anys que funciona a Terrassa, arran de les acampades pel 07, arribant a destinar l'1% del pressupost municipal a projectes de cooperació. El Consell Més Participatiu té per objectius organitzar i animar la cooperació local, sensibilitzar la ciutadania respecte a les desigualtats al món i cooperar amb comunitats de països desafavorits per lluitar contra la pobresa. Els grups de l'oposició qüestionen el model de la fira d'Enim Xopar, que es va celebrar ara fa unes setmanes. L'equip de govern ha defensat la celebració de la fira i ha explicat en la comissió informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, quina és la política municipal de dinamització comercial. L'Ajuntament de Terrassa subvenciona l'Associació Comercial Terrassa Centre amb 27.000 euros aquest any. L'entitat ha destinat gairebé la meitat al Denim Shop Art. Aquestes dades s'han donat a conèixer a la Comissió Informativa de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, una reunió en la que l'equip de govern ha explicat la política municipal de dinamització comercial pel que fa a l'organització de les fires que es fan als diferents eixos. Sobre el dènim, la CUP ha criticat que es tracta d'una fira consumista que no té cap vinculació ni amb la ciutat ni amb el seu passat tèxtil. La formació s'hi oposa perquè considera que no fomenta un consum responsable i que és excloent perquè no permet la participació de tots els comerciants, ja que llogar un dels contenidors dels que s'ubiquen a la Rambla costa 1.200 euros. Per la seva banda, Terrassa en Comú considera que cal una reflexió més profunda sobre el model i els objectius de les fires, més enllà del purament comercial. També troben a faltar innovació i estratègia per poder assolir objectius més socials. I des d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres opinen que el dènim es basa en un model poc participatiu i no comparteixen la imatge que s'ha donat. El govern defensa que és una iniciativa 100% privada que serveix per dinamitzar el comerç de la ciutat i projectar el nom de Terrassa, i per això li han donat suport. A més, apunten que també rep ajuda de la Generalitat i de la Diputació de Barcelona, i recorden que el diumenge de celebració del dènim, el dia 4, tots els comerços del centre podien obrir. D'altra banda, la comissió també s'ha donat a conèixer que Terrassa Centre tornarà a organitzar aquest any la Shopping Night i la farà coincidir amb el Black Friday, un dia importat dels Estats Units que suposa l'inici de la campanya de Nadal amb importants descomptes. Se celebra el darrer divendres de novembre, que aquest any és el dia 27. Una altra novetat que s'ha comunicat fa referència a la desena fira del bolet, que tindrà lloc el 7 de novembre i que per primera vegada serà tot el dia, de 9 del matí a 8 del vespre. El govern també ha explicat que estudia crear noves fires als districtes tercer i quart per dinamitzar el territori. I en aquesta comissió també es va parlar del futur del Terrassa Futbol Club. El govern prepara una proposta de resolució per donar viabilitat al nou projecte del Club Agarenc. El regidor d'Esports de Ninar considera que s'ha de donar una oportunitat al Terrassa perquè tiri endavant una iniciativa de ciutat. L'equip de govern prepara una proposta de resolució per donar viabilitat al nou projecte del Terrassa Futbol Club. Després que el ple aprovés una moció de Terrassa en Comú perquè el club pagui un cànon per l'ús de l'estadi olímpic, ara el Partit dels Socialistes i Convergència treballen en una alternativa que alliberi a l'entitat d'aquesta càrrega sempre que demostri pèrdues. Ho ha explicat el regidor d'Esports Dani Nart en la comissió informativa de la seva àrea. Segons el govern, si el club tingués beneficis, la llicència d'ús es canviaria. Un interventor tècnic del Servei d'Esports s'encarregaria de la revisió constant dels comptes i del projecte, tant del primer equip com del futbol base. Nart opina que val la pena donar un vot de confiança al Terrassa perquè tiri endavant una iniciativa que consideren de ciutat, amb una història centenària i de gran projecció. A més, assegura que el seu projecte del futbol base no perjudicaria altres clubs perquè a Terrassa la demanda per practicar aquest esport és molt alta. El responsable d'Esports també ha comunicat que Jordi Cuesta els ha portat un document amb el projecte del club per als propers tres anys i que l'escenari és de pèrdues. Segons el regidor, arrosseguen un deute de 259.000 euros de l'etapa anterior. D'aquests, s'han pagat 126.000 i la resta s'han ajornat. Des del grup municipal de Ciutadans han demanat quina serà la relació del Terrassa amb la resta de clubs i l'equip de govern els ha respost que l'entitat haurà de formar part de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i acostar posicions. L'Ajuntament ha previst revisar el model de seguretat i de cos policial. L'objectiu és poder convertir-se en un model de policia més educativa, cívica, de proximitat i que defensi els ciutadans en situacions greus. D'aquest tema en va parlar la regidora de Seguretat, Maruja Rambla, en la darrera sessió plenària. L'Ajuntament revisarà el funcionament i les funcions de la policia municipal per convertir el cos en un model de policia més educativa, cívica, de proximitat i que defensi el ciutadà en situacions greus. A finals d'any es farà pública la revisió de l'actual model que ha de comportar un nou pla d'actuació. Estem en plena revisió i actualització dels diferents aspectes com revisió de la funcionalitat dels diferents organismes relacionats amb la seguretat, actualització de les àrees de millora suggerides per tal d'elaborar el que constituiria un pla d'actuació amb la deguda agenda per la implementació de les actuacions que en ells es plasmin. Així ho ha dit la regidora de Seguretat en el ple arran d'una pregunta de la CUP sobre els grups d'intervenció policial, un cos operatiu de dos torns que, segons l'equip de govern, no té funcions diferents de la resta de la policia municipal les candidatures d'Unitat Popular han fet una bateria de preguntes en relació a les intervencions d'aquest subgrup dins el cos, a qui atribueixen algunes de les incidències que en els últims temps han passat a la ciutat. Des de l'octubre del 2011 i fins al mes de juliol passat, la policia ha fet més de 110.000 intervencions, 3.500 de les quals les ha fet aquest grup d'intervenció policial, un 3% del total. Depenent del resultat de la revisió de la seguretat, l'equip de govern no descarta dissoldre el grup d'intervenció policial tal i com el PSC portava en el seu programa electoral i la CUP ho va recordar en el darrer ple. El president de la SACOT, Antoni Abad, no s'ha volgut pronunciar sobre les informacions aparegudes ahir en què es deia que Foment del Treball hauria expedientat la patronal terrasenca per extralimitar-se territorialment. Aquest expedient, segons s'ha dit, podria comportar l'expulsió de SACOT de Foment del Treball. S'acot negar haver rebut cap comunicat oficial en aquest sentit i diu conèixer aquest expedient únicament a través de la premsa. Des de la patronal Vallesana s'opta per la prudència fins que no hi hagi un contacte directe amb Foment del Treball. Escoltem Antoni Abat. De moment, doncs, no tenim res a afegir i que, com que ens coneixeu, quan tinguem... Doncs, eh, posicions o tinguem novetats, doncs us ho farem saber i això doncs doncs eh és el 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 que vull expressar i i, i fins aquí. També, doncs, de tot això hem de parlar internament, vol dir que tot tot això ha de fer un, un un procés i i i de les conclusions, doncs, en participareu com com sempre, eh. Continuem parlant de la SACOT perquè aquest matí la seva seu ha estat l'escenari de la Unió dels Sectors Metal·lúrgics de Terrassa i Sabadell en una nova federació. Aquesta federació porta el nom de Federació Empresarial del Metall i agrupa 3.100 empreses i 35.000 treballadors de tot el Vallès Occidental. El seu objectiu és defensar els interessos del metall, guanyar dimensió i cooperar. El sector metal·lúrgic coneix forces al Vallès Occidental. Les dues entitats històriques i referents d'aquest àmbit a les dues cocapitals, la Unió Empresarial Metal·lúrgica de Terrassa i el Centre Metal·lúrgic de Sabadell, han decidit federar-se. Neix d'aquesta manera la Federació Empresarial del Metall, que agrupa 3.100 empreses i 35.000 treballadors de la comarca. Els presidents de les dues entitats, Antoni Abad per part terrassenca i Carles Garriga pel cantó Sabadellenc, han escenificat aquesta unió en una roda de premsa a la seu de la patronal SECOT. Aquest últim ostentarà la presidència de la nova federació durant els propers quatre anys. Dintre d'aquesta col·laboració que ja teníem, doncs, la voluntat de guanyar, de guanyar dimensió, de cooperar i defensar millor i de manera més conjunta els interessos empresarials del sector metal·lúrgic, així com eh, compartir serveis de valor afegit i reforçar el pes del sector al, al territori del Vallès. El segle XXI entre Sabadell i Terrassa i Terrassa i Sabadell s'està escrivint en diversos àmbits i ara també en el de la representativitat metal·lúrgica amb clau de coordinació i amb clau de cooperació. Els impulsors diuen que la Federació Empresarial del Metall no s'ha creat expressament per fer fotre'n a la crisi, però admeten que en els darrers anys han tancat un 30% d'empreses del sector al Vallès. Tot i així, la metal·lúrgia factura 8.000 milions d'euros l'any a la comarca i els darrers indicadors econòmics conviden a un optimisme moderat. Segons la Federació, es tracta d'una recuperació amb incertesa. La contractació creix i la fase de reestructuració del sector s'ha donat per acabada. Les escoles Joaquima de Badruna i el Pi col·laboren en el projecte Relaciona't i Creix. L'alumnat comparteix sessions de psicomotricitat i gaudeix de les relacions interpersonals. Qui ja ha viscut l'experiència assegura que li ha canviat la vida. Aquest és el tercer curs que l'Escola Municipal d'Educació Especial al Pi i l'Escola Joaquima de Badruna col·laboren en un projecte que s'anomena Relacionat i Creix. Consisteix en que els alumnes de sisè del Badruna per grups de 13 pugen cada dimecres al Pi a compartir sessions d'educació física i psicomotricitat amb els set alumnes de secundària d'entre 11 i 16 anys d'aquest altre centre. Aquest dimecres s'ha fet la presentació d'una nova edició del projecte a l'Escola Alpí. S'han projectat vídeos de la feina feta en cursos anteriors, s'han explicat experiències viscudes i s'han plantejat els objectius d'aquest. Hi han assistit l'equip de mestres i l'alumnat dels dos centres, la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, i la regidora de Capacitats Diverses i Accessibilitat, Meritxell Lluís, entre altres. La iniciativa forma part d'allò que s'anomena Escola Inclusiva, on la diferència esdevé un factor positiu i un estímul per a l'aprenentatge d'infants i persones adultes. A partir de les diferències podem ser també iguals, és a dir, respectant aquesta diferència ens ajudem els uns als altres, aprenem els uns als altres i amb això fem camí. És de psicomotricitat, és d'educació física, però hi ha un trasfons tan potent de valors a darrere, de respecte, d'acceptació, que això és, és una meravella. L'objectiu principal del projecte és compartir i gaudir de les relacions interpersonals. Qui ja ha passat per aquesta experiència assegura que li ha canviat la vida i que ha après a practicar l'idioma dels somriures. I dels més petits als més grans, la Biblioteca del Districte 2 a Can Anglada ha engegat un or jardí perquè persones grans usuàries de la biblioteca puguin relacionar-se entre elles i amb els més joves. Si la iniciativa té èxit, es podria estendre a altres districtes. Una vintena de persones grans seran les encarregades de donar forma al jardí del pati interior de la biblioteca. Formen part de l'activitat Jardí de Contes, amb el doble objectiu de donar vida a la biblioteca i alhora fomentar la interacció amb altres usuaris de l'equipament cultural, especialment els joves i els nens. L'activitat forma part del mes de la gent gran i del programa Terrassa Ciutat Amiga de les Persones Grans, amb la col·laboració de la Regidoria dels Serveis Socials i el projecte Horta Comunitària. Els avis són uns usuaris que només fan ús d'un de, de, dels serveis, que és el servei de préstec, bàsicament, i de lectura a sala i un bon dia doncs, ens va acudir que el jardí podia ser un bon, un bon lloc on, on ells poguessin uh, socialitzar-se, treballar-hi i, i relacionar-se amb la resta d'usuaris de la biblioteca. Estamos proyectando dividirlo en tres zonas, lo que es la parte de huerto, lo que es la parte de aromáticas y lo que es la parte de flores. Y el proyecto que tenemos es, según las personas mayores que les agrada lo que es, lo que es la parte del huerto, eh, agrupar-los allí i el que a las personas les persones li gusten eh, por per vamos. ¿no? La idea és es que el jovent pugui veure aquesta transformació de, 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 de l'hort, i hi hagi un professional que pugui acollir el, el resultat a través d'uns contes, uns contes explicats, que aquests contes són els que s'explicaran després en, el, en els nanos. Persones que, que lleguen a serveis socials i que, y que des de, del servei se crea que, que les puede venir bien participar en este projecte, van a ser derivades. i bueno, mmm de momento acaba de empezar la colaboración de servicios sociales con este proyecto, pero la idea es que, bueno, si va tan bien como aquí, que se pueda exportar a otros distritos, estaría L'activitat d'horticultura es farà els dimecres de dos quarts d'onze a dotze del matí i fins a principis de desembre. Més endavant se'n podrien fer altres edicions per fer-ho extensiu a més usuaris. Diverses escoles del districte segon ja s'han interessat per visitar el jardí i l'hort de la BD2. Repassem l'actualitat esportiva. Avui comencem parlant del Terrassa Futbol Club. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Hi ha prevista una junta extraordinària, no? Sí, està prevista una junta general extraordinària que ja tothom ho preveia que era qüestió de, de dies o de setmanes de cara a aquest nou projecte que engega Jordi Cuesta. Ho expliquem eh, tot seguit. Bona nit. Tal com hem pogut veure abans, el govern municipal prepara una proposta de resolució per donar viabilitat al nou projecte del Terrassa. Aquest nou projecte passa per una ampliació del Consell d'Administració i del seu capital social. Doncs bé, tot sembla indicar que això és qüestió de setmanes, eh, ja que el Club Agarenc ha comunicat eh, que Jordi Cuesta, anem a veure aquestes imatges eh, del Terrassa, president d'aquest Consell, i també conseller delegat del Terrassa, ha convocat els accionistes a la reunió de la Junta General Extraordinària. Aquesta tindrà lloc al proper... 30 de novembre. D'altra banda, i ja més, en la parcel·la esportiva, s'han fet oficials els horaris de l'onzena jornada a la tercera divisió, que tindrà lloc el proper dimecres 28 d'octubre en jornada intersemanal. Els de David Pierri, que visiten l'estadi de Pilar Tenim de la Unió Esportiva Figueres, jugaran a dos quarts de nou del vespre. I en Uquillerba, diumenge, es disputa la cinquena jornada de Lliga a la Divisió d'Honor Masculina. Demà, però, a dos quarts de nou del vespre, jugarà a Sant Cugat el Júnior Club Agara, partit corresponent a la tercera jornada i que es va ajornar per la participació dels ratllats a la primera fase de l'Eurohockey League. El partit es presenta clau per les aspiracions dels de Patricio Quinan, si no volen veure com s'allunyen els primers classificats, sobretot després de la derrota del passat diumenge a casa contra el Club de Campo. El tècnic de la gara confia en un bon resultat i diu que encara queda molta competició per endavant. El júnior i el domingo nos toca tenis així. Eh, creo que los dos partidos son muy importantes y creo que bueno, nos toca remontar, tenemos la obligación de remontar. No, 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 no es preocupante, creo que iremos de, de menos a más. El, los objetivos que teníamos para esta primera parte del año los hemos cumplido, que era la Liga Catalana y la clasificación en la Euroliga, pasar de zona y lo hemos hecho. Ahora bueno, nos toca cambiar un poquito la actitud que tenemos y dar un poco más de energía y, y nos irán saliendo las cosas. Parlem d'atletisme. Fernando Chamorro i Tania Guerra, tots dos corredors del NEM Ràpid Running Club, van guanyar diumenge la segona cursa solidària per a la infància. La prova va reunir més de 600 atletes de totes les edats. Gran ambient el que es va viure diumenge al matí al complex d'Oci Parc Vallès, escenari un any més de la segona cursa solidària per a la infància. Més de 600 persones, entre adults, joves i infants, van prendre la sortida en les diferents proves, amb l'objectiu, un any més, de recaptar fons per als projectes socioculturals del Centre d'Esplai Guadalhorce. La cursa d'adults constava de nou de 5 quilòmetres, un itinerari que portava els atletes pels barris de Can Jufresa i del segle XX, fins tornar al punt de sortida de la cursa. En categoria masculina, el guanyador va ser el corredor del NEM Ràpid Running Club, Fernando Chamurro. Va completar el recorregut amb un temps de 16 minuts i 31 segons, 5 menys que el segon classificat, Lashen Harville. Bartolomé Serrano del California Sports va completar el podi. Ha estat molt bé. Ha sido bastante competitiva porque hemos sido un grupo bastante compacto. El Lashen ha estado ahí hasta el último momento. havia un momento que se me escapaba, pero al final en la subida he podido sacarle un poco que me ha servido para aquí para enfrentarle y llegar primero. En categoria femenina, el triomf va correspondre a la també atleta del NEM Ràpid Running Club, Tania Guerra. El seu crono va ser de 20 minuts i 20 segons. Jasmina Martín, de la Unió Atlètica Terrassa, va ser segona i Beatriz Boc, tercera. Guerra anima a participar en properes edicions tant per la vessant esportiva com social de la prova. La veritat és que és una cursa bastant important que recomano que tothom la faci per la causa que és, que són els infants, i i per tant, la veritat que per ser la primera vegada està estat molt bé la cursa. Hi havia pujadetes, però la veritat que molt maca de fer. El nostre objectiu era, por un banda, el tema de la pobresa infantil, poder sensibilitzar i recaptar fondos per al projecte d'atenció diària y por otro lado la vertiente deportiva y en este momento podemos estar satisfechos de, de resultado tanto del tema de sensibilización como de recogida de fondos como de participación de, de la carrera. Creo que es una carrera que se está consolidando en el calendario local de, de Cusa Atléticas. La participació a les proves infantils de mig i un quilòmetre en funció de l'edat també va ser molt destacada i prop de 250 nois i noies hi van prendre la sortida. Excel·lent debut de l'equip masculí del Club Voleibol Terrassa a la segona divisió catalana. El conjunt agarenc en la seva primera participació com a equip federat va superar el Baibona de Granollers per 3-16-1. Gran debut de l'equip masculí del Club Voleibol Terrassa a la segona divisió catalana. En la seva primera participació com a equip federat, l'equip agarenc va superar dissabte el Vallbona de Granollers per 3-16-1 al pavelló del Bonaire. Tot i el resultat final, el partit va ser de màxima igualtat en cada set i es va allargar fins a les dues hores i mitja. Els visitants es van adjudicar el primer però el conjunt dirigit per Carlos Sánchez i Marina Cabello van reaccionar ràpidament i van guanyar el segon. El 2-1 es va resoldre d'igual manera, destacant, però, la major concentració defensiva dels terrassencs. Això els va permetre trenar jugades d'atac, el seu rival no va poder neutralitzar. En el quart i definitiu set, el club voleibol Terrassa es va mostrar molt regular, tot i algunes errades que va cometre en el seu servei. Dissabte, l'equip agrenc torna a jugar a casa, rebent la visita del Mataró. La jornada va ser excel·lent per al club voleibol Terrassa, ja que l'equip femení va sumar la segona victòria en dos partits. Diumenge va derrotar a domicili l'Arenys de Mar per 0 a 3. El club de tenis taula, els amics, va encaixar dissabte la primera derrota a la Lliga. L'equip agrenc que aquesta temporada juga els seus partits a l'Institut Terrassa va perdre per 3 a 4 amb el Vic. Ignasi Martínez va aconseguir guanyar el punt en el partit disputat amb Ignasi Arranz, equilibrant així el que es va emportar al Vic en el primer encontre. Els agrencs van arribar a col·locar-se 3 a 2, però Arranz va aconseguir empatar per als vicatans i forçar així el partit de dobles final que acabaria decidint la victòria. Amb aquesta derrota, els amics se situen cinquens al grup tercer de la primera nacional diumenge afrontaran el seu primer desplaçament a la pista del Sant Jordi d'Eivissa. Segona victòria pel primer equip masculí dels Carboners de Terrassa, que diumenge van guanyar a domicili el Reus Deportiu per un contundent 3 a 25, demostrant així les seves aspiracions d'ascens. El conjunt agarenc va ser molt superior en tot moment al seu rival, en un partit on la defensa va ser la gran protagonista. Tot i així, els terrassencs van aconseguir superar la línia defensiva reusenca, anotant un total de 4 marques. Això els van permetre sumar un bonus ofensiu extra. Amb aquest triomf, els carboners encapçalen la classificació amb 10 punts i dos bonus al grup D de la Divisió d'Honor Catalana. Dissabte a les 4 de la tarda reben a Can Llofresa el Santa Coloma. El poliesportiu Llars Mundet de la Vall d'Hebron de Barcelona va acollir dissabte el Campionat de Catalunya de Quius. Va comptar amb la participació de més de 150 judoques dels millors clubs de Catalunya d'aquesta especialitat, entre ells el Club Natació Terrassa. L'equip agarenc va obtenir quatre medalles, dues de plata i dues més de bronze. L'actuació de la delegació local es pot qualificar d'excel·lent, ja que els quatre judoques van fer podi. Víctor Ortiga en la categoria de més de 90 quilos i Sergio López en la de menys de 81 van fer plata, mentre que Carles Rubio en la de menys de 90 quilos i Xavier García a la de menys de 66 van penjar-se el bronze. Acabem els esports parlant d'en Vol. L'en Vol Lagara va presentar diumenge els seus equips en aquest inici de temporada, la segona d'existència del Club Agarenc. L'entitat compta aquest any amb un total de 70 nois, entrepartits en 7 equips. Els més petits són l'escola, fruit de la col·laboració amb el col·legi Ramon i Cajal i que participa als Jocs Esportius Escolars. Els equips federats el formen un aladí, dos infantil, un cadet, un juvenil i un sènior. Aquest últim, amb una edat mitjana de 19 anys, milita a la segona catalana. La presentació va tenir lloc al col·legi Batruna Vall, seu dels partits de l'Ambó a la Gara, i va comptar amb la presència del regidor d'esports de Ninar. Que no teniu les coses fàcils, poc any any esteu creixent. Doncs un àmplia repàs del que ens quedava d'informació de poliesportiva del passat cap de setmana. I demà, Laura, sobretot, eh, recordes divendres vam parlar d'un dels precandidats a la presidència del Club Natació Terrassa, estem parlant de la precandidatura de Jordi Martín, doncs demà coneixerem una miqueta una segona precandidatura, la que encapçala Miquel Àngel Salazar. Perfecte, doncs ens expliques com és aquesta candidatura i els objectius. Molt bé. Que té. Gràcies. Laura. Adéu. Bona nit, Laura. Adéu. Per Vallès posa en marxa el primer concurs amateur de curtmetratges per promoure la mobilitat sostenible i segura. El certamen està obert a tothom. Per participar només cal explicar amb un vídeo de 3 minuts com arribar al parc d'oci. Parc Vallès posa en marxa el primer concurs amateur de curtmetratges, microhistòries i videoselfies Mou-te amb la teva història. L'objectiu és promoure la mobilitat sostenible i segura a partir de la implicació ciutadana. El certamen està obert a tothom. Per participar, només cal explicar en un vídeo de 3 minuts com arribar al parc d'oci de manera sostenible, en transport públic, en bicicleta o a peu. Hi ha temps fins al 5 de gener. Hi ha dues categories, una amateur oberta a tothom i una semiprofessional de nivell tècnic mitjà. Els noms dels guanyadors es comunicaran a través de les xarxes socials el 9 de gener. El projecte compta amb el suport de l'Escola de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, Decathlon, Finesa i l'Ajuntament de Terrassa. El Mouta, amb la teva història, és un concurs obert a tothom i amb voluntat de creuar fronteres que neix del compromís de Parvallès i dins dels objectius compartits amb la ciutat de Terrassa en matèria de la sensibilització sobre la importància d'aconseguir que a les nostres ciutats la mobilitat sigui cada vegada més sostenible i segura. Creuen en, en la sostenibilitat, creuen en el medi ambient, creuen en la mobilitat sostenible i aquestes, tant l'acció de fa 15 dies, la pedalada, com aquesta que presenten avui, van en aquesta línia. Entre els premis, una bicicleta urbana, un any de cinema gratuït o un curs cinematogràfic a l'ESCAC. També hi haurà regal sorpresa per als finalistes. A la web mouta.info hi ha tota la informació per participar, les bases del concurs, una zona de recursos, un tutorial i exemples de guions per crear un curtmetratge. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials, al Facebook, al Twitter i també Instagram i YouTube. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que vagi molt bé. Que vau de passar una bona nit.